Bueno, el taller que hem fet avui, una jornada de dos dies, on hem intentat d'una manera molt pràctica intentar reduir la teoria al mínim i ser tot a base del learning by doing, ensenyar una miqueta el món de la negociació. De fet, l'únic que hem fet ha sigut obrir una petita finestra a la disciplina de la negociació, que és una disciplina molt útil per tots els aspectes de la vida. I aviam, la realitat, negociar és, jo crec, la base de l'èxit i sobretot la base de, inclús de la pau. Aleshores, negociaran sempre. Aquest taller d'avui els hi servirà per la seva vida, quan surten del pati, quan se'n van a casa, quan parlen amb els amics, amb els professors, sempre. I en el futur, si els saben aplicar, sempre tindran algú per guanyar. Per guanyar ells i amb el que parli, i amb el que negociï. I sobretot, pues, buscar sempre acords i acords positius, que és el que manca en aquest món avui per avui. Bueno, gracias.